I molt de moviment també als comerços, que han vist superades les expectatives. Les grans superfícies han arribat a xifres d'abans de la pandèmia. Les rebaixes d'hivern són molt esperades per el públic, la temporada nadalenca ha anat molt bé i esperem que continuï aquesta tendència aquests dies. I el petit comerç es mostra gratament sorprès i qualifica la jornada d'acceptable, tot i que no arriba encara a les xifres d'abans de la crisi. A més, continua reclamant una unificació en el calendari i hi ha establiments que ofereixen rebaixes ja des del 2 de gener. Hauria de ser un pacte de cavalleros, com diuen en castellà, i mirar a veure si s'arribaria a un acord. Començar tots, en el mateix moment en què no estigui escrit el lloc. Pel que fa als preus, divisió d'opinions. Els ciutadans n'esperaven més. Tema preus, pues bueno, unes coses més barates i unes altres més cares que altres anys, la veritat que sí. Les coses d'home, tenc que dir que sempre són les més cares. Hay algunas cosas rebajadas, pero la mayoría están igual que antes. O sea, que no han rebajado tanto. I els comerços creuen que s'ha de donar marge. Encara falten les segones rebaixes i el mes de febrer els darrers preus, amb les terceres i definitives. Sí que és cert que la gent a vegades, ai, això no té descompte, això... Però, clar, hem començat avui, és el primer dia de rebaixes. Vull dir, queda molta rebaixa, tenim molta cosa al 50%. Nosaltres tenim preus des dels 20 fins als 50. Però, clar, és el primer dia. Creo que el primer dia és com quan està tot. I com tinc també un pie gran i hi ha poc número sempre, intento venir el primer dia. Qui també ha rebaixat, però en aquest cas l'eufòria d'aquest primer dia, és el comprador financer Bankia, que calcula que en el conjunt de l'Estat la despesa serà un 2% inferior respecte de l'any passat.